de lloc des d'on presentar-vos aquests episodis. Avui us presentem el episodi número 10, ja. Farem un treball de malucs, un treball senzill de malucs. També farem un treball de control de la zona de les espatlles, del coll, senzillet, i acabarem complicant-nos una miqueta més la vida en l'última part d'aquesta sessió. Començarem fàcil. Ens estirem panxa amunt. Si voleu, podeu posar una tovallola en el cas que tingueu molta corba de per alta de l'esquena perquè el cap us quedi ben alineat. Fixeu-vos. Quan us estireu, assegureu-vos que el cap queda alineat amb les vostres centrals. Esteu amb el cap molt aixecat perquè no us trobareu incòmodes. Jo, per exemple, necessito una mica. Si esteu com sense la tovallola, us la traiem. Molt bé. Des d'aquí, molt simple, col·locarem els peus una mica allunyats del cul de forma que faci sotangle de 90 graus amb els teus genolls. Deixaràs els braços al costat i algo molt simple, mantenint aquest angle de 90 graus amb els genolls, aixecaràs la cama, baixaràs la cama. Anem a anar observant com estem fent aquest moviment. Ha de ser un moviment fàcil. Perquè sigui fàcil, concentra't en pressionar amb el peu que es queda en el terra. Una altra cosa a tenir en compte és que el teu cos no es belluga quan aixeques la cama, sinó que has de mantenir el teu sacre, la part de baix de la teva columna, ben enganxada a la terra. I com ho has de fer, això? Doncs bàsicament començant a activar una miqueta la teva abdominal. Anem sentint com aquest moviment llavors es transforma en algo fàcil que t'ajuda a estar estable amb la teva esquena a la terra i que el moviment només surt des dels malucs. Si comencessis a notar que el teu sacre postula un costat i a l'altre o que s'aixeca quan aixeques la cama, no aixequis tant. Farem dos més. En la següent, aixecarem les dues cames, ens quedarem amb les dues cames a 90 graus. 90 graus en els genolls, 90 graus en els teus malucs. Fixa't, aquí és una posició una mica més exigent. Aquesta activació que hem fet quan fèiem l'exercici anterior es comença a sentir molt més a la teva abdominal. Farem el mateix, però en sentit contrari. Baixaràs una cama, pujaràs la cama. Un altre cop, el teu objectiu és que no es bellugui el teu tronc, i que es mantingui el teu sacre ben estable sobre la base. Si vols, per respirar, exhala quan baixes, inspires quan puges. Exhales quan baixes, inspires quan puges. Cada cop que pugin les cames, assegura't que la teva lumbar es manté estable en el terra. Per fer-ho, un altre cop, has d'augmentar l'activació de la teva abdominal. Per aquells que us agraden els reptes, podeu provar de fer exactament el mateix. Les dues cames pugen i baixen. Si el sacre s'ha de mantenir estable i les lumbars s'han de mantenir estables, és a dir, direcció contra el terra, sense aixafar el terra, notaràs que has d'activar la teva abdominal de forma bastant interessant. Fem quatre més. Màxim control, recorda, exhala quan baixes, respira quan puges. T'ajudarà a mantenir la connexió al teu abdomen. Queden dues. I última. I baixem els peus al terra. Bon. Haurem començat a sentir com s'ha activat tot el cos. Allargarem els braços cap al sostre. Les mans es miraran una contra l'altra. Sense posar tensió en el coll, l'únic que fareu és separar els omoplats, ajuntar els omoplats. En el moment que sentiu que els braços tiren tant que el vostre cap fa coses com aquestes, que ja us heu passat de rang de moviment. Fixeu-vos que és un moviment petit i controlat. Els omoplats se separen de la columna, els omoplats fascinen la columna. Quan els omoplats vagin en direcció a la columna, observa què vol fer la teva lumbar. Bàsicament es vol desenganxar del terra.
intenta evitar-ho. Això un altre cop, desactiva la teva abdominal. Esquena quieta, l'únic que es va jugar són els teus omoplats. Si això ho tens, fixa't, separa't els omoplats del terra, braços per sobre el cap, tornaràs els braços, ajuntaràs omoplats. Separa omoplats, porta els braços per sobre el cap, tornes i ajuntes omoplats. Hi haurà alguns de vosaltres que còmodament podreu arribar a tocar el terra, però no és l'objectiu. L'objectiu és que et belluguis des de les clavícules, els ossos que estan a la base del teu coll i els omoplats, comencis a sortir de l'ordinador, davant de la tele, i comencis a entendre com, per exemple, has d'agafar alguna cosa d'un prestatge, sense tirar de la teva lumbar. En l'última, i ara el que hem fet amb els dos braços alhora, ho farem només amb un braç. Un braç anirà cap al cap, l'altre anirà cap als peus. I canviarem. Deixa que la clavícula i l'omoplat es mellori. Però no les teves lumbars. Moment simple a nivell d'intensitat muscular, però que implica molt de control, sobretot en el teu tronc. I capacitat de moure el que és les teves espatlles, el coll i la posició del cap. L'última. I ens donarem la volta. Per girar-nos cap a un costat, ens col·locarem en quadrupèdia. Això vol dir a quatre potes, amb les mans a sota de les espatlles, els genolls a sota dels mòbuls. I des d'aquí anem a fer exactament el mateix que el que hem fet amb els braços, però en una posició de força. Fixa't, l'únic que farem serà, primer, buscar que la nostra esquena està en una posició neutra. Per això hem de direccionar el nostre sacre de forma que la lumbar quedi en una posició que per nosaltres sigui còmoda. És una posició còmoda, una posició en què no sentim la lumbar. Des d'aquí, les mans a l'alçada de les espatlles, l'únic que farem serà pressionar contra el terra i mirar el terra de nosaltres i juntar omoplats sense doblegar colzes. Separem omoplats, ajuntem omoplats. Separem omoplats, ajuntem omoplats. Fixa't que ara el treball a la teva esquena és una mica més intens. Recorda que abans les teves lumbars no havien de caure en el terra. Doncs ara les teves lumbars no han d'anar aquí, sinó que s'han de mantenir estables. Un cop això ho tingueu, us quedareu en un punt mig. Empenyareu el terra, els omoplats estaran lleugerament separats i l'abdomen està connectat. Sense modificar la posició del teu tronc, desenganxaràs una mà i tornaràs. Desenganxaràs l'altra mà. Observaràs que la mà que es queda al terra i el genoll contrari s'han de començar a activar i a pressionar una mica més fort per no bellugar el teu tronc. Això no va d'aixecar molt el braç, sinó va de controlar que el teu tronc no es bellugui. Si això ho teniu, proveu el següent. En lloc de desenganxar la mà, desenganxarem la cama. I tornes. Havia de visitar-nos també la Nina avui. Hola, Nina. Llarga cama. I tornes. Un altre cop. Objectiu que no es bellugui res del teu tronc, ni la teva lumbar, ni que hi hagi girs en el teu cos. Un exercici més complicat del que sembla, eh? Quan això ho tingueu, podeu provar el següent. Allarga braç i cama contrària. Fixeu-vos que aquí l'important no és aixecar molt el braç o aixecar molt la cama,
sinó mantenir la pressió que feu amb la mà contra el terra i amb el genoll contra el terra. Teniu? Si controleu aquest moviment, si el trobeu fàcil, podeu separar una mica més els genolls, tirar els talons cap endarrere i des d'aquí buscar aixecar una cama i baixar la cama. Quan aixequis la cama, assegura't que no es belluga la teva lumbar, de continuar empenyent el terra i activar la teva abdominal. I si encara vols més, mà i cama. Començar a jugar amb l'equilibri, començar a jugar amb l'activació abdominal i amb el control. Amb l'última, voleu que és prou intens. I baixarem el terra. Posarem els nostres braços en posició de E. Fixa't que els punts estan a l'alçada de les espatlles, les mans estan cap al davant i el teu cap estarà mirant la tovallola. La barbeta estarà cap al pit i des d'aquí aixecaràs les mans, aixecaràs els canells i tornaràs a baixar. Has de posar en joc el que hem fet abans amb els nostres braços. Però aquest cop has de sentir com les teves clavícules i els teus omoplats es belluguen. Les clavícules s'estan belluguen aquí, imagines la nansa d'un cubell? Doncs exactament igual. En el següent, prova, desenganxa els canells i les mans i ara desenganxa els colzes. Baixa els colzes, baixa els canells i les mans. Continua mantenint la barbeta cap al teu pit. Tornes a baixar i torna't a col·locar. Anem a complicar? Sí, no és complicat. Aixeques els colzes, quan estiguis aquí, allarga els braços cap endavant. Activa bé la teva abdominal, aixeca el pit i allà. Reculls, contraient entre els teus omoplats, baixes una mica el teu tronc, baixa els colzes, baixa les mans. Tornem a repetir. Desenganxa les mans i els canells. Desenganxa els colzes. Apreta molt el cul i l'abdomen per aixecar el teu pit i allarga els braços. Recull els braços. Passiga entre els omoplats. Baixes una mica el pit. Baixa el colze. Baixa les mans. Fem l'última. Desenganxa les mans. Desenganxa els colzes. Allarga, aixecant el pit, agafant el cul. Recull els colzes. Baixa el pit. Baixa els colzes. Baixa les mans. Que també ens donarem la volta i ens assentarem. De moment anem a mantenir les cames flexionades i posarem les mans al costat buscant la diagonal. Des d'aquesta posició anem a seguir pressionant contra el terra amb les mans. Fixa't, pressionant amb el terra contra les mans, s'ajuntaran els omoplats. Si deixes de fer pressió, els omoplats se separen. Ajunta els omoplats, separa els omoplats. Un altre cop estem fent exactament el mateix que fèiem quan estàvem estirats contra el terra. Començaràs a sentir com es connecta la teva esquena i la part de sota de les aixilles. Quan això ho tinguis, quan pressionis amb els braços, aixecaràs el cul i apretaràs molt el cul. Baixaràs el cul, trauràs pressió amb els braços. Pressiona amb els braços, connecta els omoplats, apreta molt, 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 molt el cul. Aixeca tot el que puguis. Baixes el cul, treus tensió. Si aquest exercici et resulta molt fàcil, molt còmode, sempre tens una opció, que és allargar les cames. Des d'aquí,
Pressen amb els braços, connecten tramuntats, pressen amb els talons contra el terra, aixecant molt, molt el cul. I tornes a baixar. Has de sentir l'esquena, has de sentir el cul. Justament tota la musculatura que has de seguir treballant per compensar les hores d'ordinador, de sofà, de tele. Si encara vols una mica més, pressen-les amb els braços, desenganxa la cama, baixa la cama, baixa cul i recula. Pressiones, aixeques la cama sense que es bellugui res, baixes la cama i recules. Fem una més en cada cama. Has de començar a sentir com l'esquena i el gluti estan bullint. Fem l'última. Baixes i t'assentes. Puja una mica els canells, que hauran patit una mica d'aquesta forma. Gires cap a un costat i cap a l'altre. Regant els teus avantbraços. Deixes anar una mica. Hola, nena. Doncs ja ho tenim fet. Gràcies per haver-nos acompanyat i ens veiem en el proper episodi. Que vagi tot molt bé.